El grup de salut mental de les biblioteques del Bages i el Moianès us recomanem L'autisme explicat als no autistes. Aquest llibre explica d'una manera senzilla els descobriments neurocientífics recents i els avenços relacionats amb el trastorn de l'espectre autista, contrastant-los amb el coneixement que ja se'n tenia. Un 1% de la població mundial està diagnosticada d'autisme i la resta pràcticament no sap com relacionar-s'hi. El llibre consta de 55 preguntes amb respostes molt concretes i amenes per poder respondre d'una manera més efectiva a les necessitats quotidianes d'aquesta població. Per primera vegada trobem un llibre sobre l'autisme explicat en primera persona escrit a 3 bandes. En primer lloc, la seva autora Brigitte Harrison, que és treballadora social, conferenciant i autista. També ha escrit diversos articles en revistes especialitzades. Liz Sanchals, que és especialista en TEA, investigadora, terapeuta i professora. Junt amb Harrison, són cofundadores d'un centre d'estudi de l'autisme al Quebec, de renom internacional. I Kim Thuy, que és escriptora, traductora, advocada, crítica gastronòmica i mare d'un noi autista.